quan arriben la festa de Sant Jaume, pensam en l'estiu, en moments de riure, de cantar junts, de passejar entre el paperí. I enguany, també, una ocasió idònia per recuperar les abraçades i besades que no mos han donat aquests darrers dos anys. Aquests dies també hi haurà algú que passarà moments complicats o trobaran a faltar algun familiar o amic. I en aquest inici de festes el viurem amb el pregó de Miquel Montroig, un home que va venir a Alcúdia fa molt d'anys i que va fer de capellà d'aquesta parròquia. Ser capaç avui, en aquest capvespre, ser capaç de que els vostres pèls se posessin de punta d'emoció, però. No he vingut a compartir unes dades històriques, sinó uns sentiments que creen aconteixements o experiències que has tingut. Els records, com he dit, haurien de servir no per crear nostàlgia dins nosaltres, sinó per crear ganes de seguir lluitant pel futur. Si nosaltres tenim aquest present és perquè uns altres, com ha dit el meu amic Llorenç, han agafat el relleu. Per tant, anem passant el relleu, però de cap a una societat més feliç. He de donar l'enhorabona i les gràcies a tota la gent que ha estat preparant aquest programa. Varietat d'actes, varietat d'actuacions, concerts, i difícilment, espero que difícilment hi hagi qualcú que el manco no trobi qualque coseta que li pugui agradar per anar-hi. Crec que hem fet un programa molt variat, que hi pot haver per qualsevol edat i gairebé per tots els gusts, i esperem que la gent s'ho passi bé, que ja mos toca. Des d'aquí, convidar tota la gent que mos sent, tant si són del CUDI com si no, que venguin, que hi ha 10 dies de festa, que mirin el programa, que triïn el que els agrada. Tenim des de Scanner Rock, tenim el Casta, tenim la Verbena, la Festa Romana, vull dir que hi ha per triar, i per tots, teatre a la plaça de Toros, tradicional teatre a la plaça de Toros. Donant la sortida a les festes de Sant Jaume i un guany també trienal del Sant Crist, i bé, és com a estat d'inici de les festes que comencen avui fins dia 26, i bé, hem vingut des de la porta del Moll i en els nostres 5 gegants, especialment amb el gegant, l'amo en Jaume, que és el representant del patró del poble, i bé, ara un descanset fins al dia del pregó, que tornarem a sortir el dia 25.